centre. Mira, que siguin tots els dansers. Nils, fica't aquí. És només això, Ara tenim obert el 393, que és l'assistència que ha anat al 60. Que aquest encara no han passat novetats ni han dit res. Sí, ja, sí. I el de guia, aquest paràs... 960. Apreta el canús de l'escala. Aquest. Ramon Berenguer? La sortida...